xiquetes, avui us he portat un conte molt, molt bonic. Em penso que no el coneixeu i ara és moment de veure'l. Voleu? Es diu La màquina de fer petons. Mireu. Anem a començar. Diu... En Corneli, mireu, era un avi que no havia descobert l'amor. A vegades es sentia sol i trist. Diu, aleshores es dedicava a inventar llavors voladores, rasclets esdentegats, flors amb rodetes, jardins de bombolles de sabó... Però un bon dia, amb un tros de cordill, claus i paper, en Corneli va fabricar una màquina de fer petons. Diu, la màquina en feia grapats, volaven pels aires, giravoltaven empesos pel vent i després s'asseien tranquil·lament en un banc. La gent els agafava i els regalava. Els nens els menjaven perquè els petons tenien gust de sucre. Diu, un dia tots els petons es van trobar a sobre d'una casa. Era la caseta de la Gala, una dona gran que tothom deia que era una bruixa. Ai, ai, ai! Mireu! Diu, la Gala era lletja, tenia arrugues i una piga al nas. Feia pudor i menjava bolets que creixien entremig de les fustes del terra. Mireu, també hi té un mussolet, que li fa companyia. Diu, a sobre de la caseta de fusta de la Gala, els petons van començar a riure i a cantar. Primer molt baixet i després cada cop més i més fort. Ui, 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 que s'enfada. Diu, marxeu d'aquí abans que es converteixi en cards, va cridar la bruixa. Mare, estava espantant tots els petons. Però els petons van tornar a cantar. En acabat, un es va escapar i va entrar per la xemeneia. Què hi fas aquí? Vens a veure la bruixa? Va dir la Gala. El petó no va dir res, es va acostar a ella i a poc es va posar suaument sobre el seu braç. Mireu el gat, com veia el petonet. Aleshores, la Gala es va transformar en una àvia molt bonica, molt bonica, molt bonica, de cabells blaus i amb un somriure encantador. Quina màgia! Diu, gràcies, petonet, va dir amb una veu dolça. Quan era jove i bonica, un bruixot em va fer un encanteri perquè no m'hi vaig voler casar. La Gala es va mirar al mirall. És veritat, m'he envellit, ja no sóc tan bonica com abans, però tinc moltes rondalles per explicar. La Gala va sortir de casa seva. No és una bruixa, van cridar els nens i les nenes. És una iaia molt simpàtica. I la Gala va començar a explicar la seva vida. Una altra, li deien tots i totes. I així la Gala va esdevenir la rondallaire del poble. Venien d'arreu del país per escoltar els seus contes. I és clar, el seu conte preferit era La màquina de fer petons d'en Corneli. I van anar viatjant per tot el món. I conte contat, ja s'ha acabat. Què tal? Us ha agradat aquest conte dels petons? Era una màquina que feia petons. Mireu, jo em vaig a fer una. Aviam si sabeu fer aquesta màquina de fer petons. Hem d'ajuntar les mans i fem cric, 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 cric. Ho fem? 1, 2 i 3. Petons per a tots i totes.